Llegendes, tradició i devoció s'uneixen a l'ermita de la Fontsanta i els seus voltants. Sens dubte, estem davant d'un dels llocs més emblemàtics del municipi. L'origen es remunta a temps antics. A pocs metres de la carretera entre Teulada i Moraira es troba l'ermita que dona nom al lloc. Una construcció senzilla alçada al segle XIX, d'un sol cos que aglutina al centre el petit ermitori. A un costat la casa dels antics custodis del paratge i en l'altre s'amaga la font. Explica la tradició que en 1410 Sant Vicent Ferrer va visitar a la seva germana Constança, que vivia a Teulada. En un dels seus passejos per la zona, la germana va tenir set i el sant tocà amb una branca la pedra a partir de la qual començaria a sortir aigua. Un petit manantial de gotes constants que és el centre de devoció religiosa de veïns i foranis. Actualment, la zona dels voltants de la Fontsanta s'ha reformat per convertir-se en un paratge d'oci públic, especialment durant les festes que es celebren a finals de juny.